Nosaltres. Avui conversem amb la Patrícia Oller. Ella té 27 anys i és enginyera en telecomunicacions i és la candidata a l'alcaldia de la ciutat de Barcelona a les properes eleccions del 24 de maig pel partit animalista PACMA. Hola, Patrícia, benvinguda. Hola, encantada d'estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies per atendre'ns. Barcelona és una ciutat considerada modèlica pel que fa a les polítiques animalistes, sobretot a Catalunya i sobretot en el conjunt de l'Estat. És una ciutat de les grans, la primera que es va declarar antitaurina l'any 2004, on també doncs, està prohibit sacrificar animals de companyia, també s'ha aconseguit la prohibició de la venda d'animals a la Rambla i el passat dijous en el col·legi, en l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, el regidor de Convergència, Jordi Martí Gavils, va anunciar que ara, a partir d'ara, també amb unes proves pilots que es faran en els propers dos mesos, també es deixaran d'exterminar coloms. Es posarà en marxa un pla a base de pinso esterilitzador, crec que és un anticonceptiu que es diu Avistop, i que servirà per canviar el paradigma de les matances de coloms que fins ara es feien a la ciutat. Què en penseu, Valdros, d'aquest assaig? Doncs em sembla que és una decisió molt correcta, la valorem molt positivament. És una cosa que ja s'està implantant en diversos municipis de Catalunya i d'altres llocs d'Europa des de fa temps, que ha demostrat que té molta eficàcia i nosaltres, per suposat, advoquem perquè s'utilitzin mètodes de control poblacional que siguin ètics tals com aquest. Per tant, esperem doncs, que realment surti qui surti com a alcalde, mantingui aquesta línia que s'ha proposat en aquest moment i que no es torni a l'extermini massiu de coloms que s'ha estat realitzant durant moltíssims anys, inclús amb el govern de Convergència i Unió, i que, bueno, que creiem que arriba inclús tard, no? Perquè tot això es podria haver implantat des de fa molt temps, com portem reclamant moltes entitats, i bueno, almenys ha arribat, tot i que es podria haver fet abans. Una altra qüestió que preocupa molt els ciutadans, i no només a Barcelona ciutat, sinó a tota l'àrea metropolitana, és la qüestió dels senglars de Collserola. Actualment, no sé si tots els ciutadans ho saben, però actualment el que es fa és el que es considera mort indolora. Aquests animals són sorpresos amb un dard somnífer i després són sacrificats. Quina proposta faria el partit animalista PACMA per intentar solucionar aquesta qüestió dels senglars, donat que el fet que baixin a la ciutat en molts casos també posa en risc la seva vida, perquè sabem que molts d'ells provoquen accidents de trànsit que no només són un perill pels conductors, sinó també per ells mateixos. Quina proposta faríeu? Si tens raó que realment és un problema, i això no ho podem negar, hi ha una superpoblació d'animals que està molt a prop del nucli urbà, Collserola ho tenim aquí al costat. Llavors, què passa? Doncs que en un determinat moment es va donar que aquests animals es van donar compte de que hi havia menjar a prop i que podien anar baixant i a les escombraries trobaven restes. Llavors, aquí hi ha una tasca molt important a fer de conscienciació a la població perquè sàpiguen que en aquests animals no se'ls hi pot proporcionar menjar perquè estem actuant en contra d'ells, no? Perquè fem que baixin i que posin ells mateixos la seva vida en perill. Llavors sí que se'ls ha d'intentar mantenir en el seu hàbitat, que és Collserola. Llavors nosaltres doncs, sempre advoquem per tècniques que no comportin maltractament pels animals ni el seu sacrifici. Per exemple, s'haurien doncs, d'instal·lar barreres que aturessin el seu pas, no? Que fossin dissuasòries, que barreres naturals, que fessin que aquests animals es quedessin una miqueta més aïllats en el seu entorn. Sabem que és un problema complicat de gestionar, però amb recursos i amb ganes s'hi poden posar solucions. També es podrien començar a mirar les esterilitzacions d'animals. Tema anticonceptiu, sabem que hi ha estudis que estan en procés, que esperem que donin bons resultats i que dintre de poc temps es puguin aplicar. I mentrestant doncs, també es poden esterilitzar els individus, igual que fem amb els gossos o amb els gats, no? Una de les coses que s'ha dit és que els senglars solen baixar a la ciutat perquè la població d'alzines, que són aquests arbres que fan les aglans, que seria una mena de fruit sec, que seria l'alimentació natural dels senglars, es van tallar. Hauríeu pensat en alguna proposta intentar replantar alzines per tal de que ja trobessin arbres fruitals a lo que és la part de la Serra de Collserola i no es veiessin empesos a baixar la ciutat amb tots els perills que això comporta per ells? Sí, per suposat que nosaltres qualsevol mesura que pugui ajudar que aquests animals es quedin en aquell espai i no baixin al nucli urbà, per suposat que la valorem molt positivament i s'hauria d'estudiar en profunditat i qualsevol mesura alternativa que no comporti maltractament, aplicar-la d'immediat, per suposat.
I moltes persones segurament tenen la tentació de donar-los i menjar, sobretot les persones que estimen els animals. Som conscients que no els hi fem un bé perquè els estem humanitzant i en molts casos potser els aliments que els hi subministrem no són els més adequats per a ells. Què faries? Què els diries a aquestes persones que alimenten els senglars? Una mica en la línia del que deies, que és contraproduent per ells mateixos. És a dir, el que necessitem és que aquests animals es quedin en l'hàbitat de Collserola. No han de baixar perquè si baixen posen en risc la seva pròpia vida i la dels altres, perquè és veritat que són animals que creuen per llocs doncs, on hi ha trànsit i poden causar accidents i de fet en causen molts. Llavors hem de ser realistes i hem de veure què és el més convenient per ells. I el més convenient per ells no és donar-los menjar, perquè a més són animals que s'alimenten de moltíssimes coses. No és que necessitin un aliment en concret que no trobin, sinó que realment poden trobar perfectament aliment a la seva zona. No? I això és el que hem d'intentar, que trobin allà l'aliment, que no baixin i establir algun tipus de barreres per intentar garantir al màxim que tots ells es quedin en un espai que estigui protegit d'alguna forma. També, des de la Fundació Franz Weber i l'Associació Animalista Libera, han proposat un nou model de zoo, propi del segle XXI, un zoo basat en les noves tecnologies. Què en pensa el PACMA? Quina solució hauríem de trobar pel zoo? Perquè tots sabem que per molt que el vulguem tancar, no ho podrem fer d'un dia per l'altre. És una qüestió molt complicada. Sí, a veure, nosaltres volem ser realistes i sabem que això demà no tindrem el zoo tancat, com bé dius. La nostra proposta, i de fet és algo que portem demanant i hem comunicat tant a l'Ajuntament com a la directiva del zoo, és reconvertir aquest espai en un santuari d'animals, en un centre d'animals rescatats, on bàsicament hi hagi fauna autòctona i que inclogui un centre pioner en la formació en el respecte als animals. És a dir, quin és el públic que bàsicament va al zoo? Són escoles i són famílies amb nens. Normalment es porten els nens en allà doncs, perquè vegin mira aquest animal, mira l'altre animal, però al final aquests nens van allà i no veuen animals que estiguin en bones condicions ni animals vivint en el seu hàbitat. Els veuen enreixats, en unes condicions que el que els hi transmet és més pena i tristor que altra cosa. No? Llavors nosaltres el que volem és que tots aquests clients puguin seguir anant allà, que no siguin clients, aquesta part més de comerç del zoo, que sigui realment un lloc on es pugui anar i els nens puguin aprendre, puguin conèixer els animals. No té per què ser de forma física. Nosaltres també portem des de fa temps, des de fa anys, que estem invitant a la gent a que faci la reflexió de que actualment, gràcies a les noves tecnologies, hi ha moltes formes de conèixer els animals, la seva vida, les seves curiositats, no? Que és el que els agrada als nens, i també apostant per aquestes noves tecnologies per implantar-les en aquest centre que pugui tenir fauna autòctona i aquella fauna que no és autòctona doncs se'ls pugui ensenyar, se'ls pugui explicar totes aquestes particularitats a través doncs, amb temes de tres dimensions, no? Jugar una miqueta amb tot això perquè sigui un espai realista i que doni una bona experiència a tots els que visitin i aprenguin en el zoo. Per tant, nosaltres creiem que només hi ha aquesta sortida, que el zoo tal com està entès actualment ja no té cabuda en aquesta societat. La gent vol una Barcelona amiga dels animals i una Barcelona amiga dels animals no pot tenir el zoo que té fins ara. Volem aquesta reconversió i seguirem endavant fins que això es realitzi perquè pensem que és imprescindible. I quines propostes en l'àmbit animalista i mediambiental ens vols destacar més del programa del PACMA per la ciutat de Barcelona? Doncs mira, una cosa que nosaltres també portem fent campanya des de fa temps és creiem ara que arriba el bon temps, que ens agrada disfrutar amb la família de la platja. Volem un espai de platja per gossos a la ciutat. Pensem que és necessària. Les famílies, al final, anem amb el gos a tot arreu, són un mes de la família. No pot ser que se'ns prohibeixi l'accés amb ells a un espai tan emblemàtic i tan important de Barcelona com és la platja. Volem un espai de platja on podem anar amb ells sempre, no només a l'hivern com passa actualment, sinó ara també a l'estiu, quan arriba el bon temps, i que les altres platges de Barcelona s'instauri el model de convivència horària, que és un model que funciona molt bé, que a partir del vespre fins a la primera hora del matí es pugui anar també amb ells. I seguint una miqueta en aquesta línia de que els gossos formen part de la ciutat també, no? Llavors s'ha d'intentar anar avançant cap a una ciutat amiga dels animals, que realment
puguem anar amb ells no només a la platja, sinó també si anem a comprar, que els deixin entrar. Això ja hi ha països més avançats d'Europa, doncs que ja es pot, no? Llavors hem de començar a anar cap a establiments que permetin la seva entrada, començant per la mateixa administració, que actualment, doncs, bueno, et vas a fer el DNI i ja no pots anar amb el gos, no? Doncs, bueno, no hi ha cap impediment per poder-ho fer. Sempre, per suposat, amb propietaris responsables dels seus animals i complint una sèrie de normatives, no? Però pensem que ha d'anar cap aquí. El mateix amb els transports públics. Estem contents perquè hem aconseguit que els animals, els gossos, ja puguin entrar al metro de Barcelona, però hem de seguir endavant, ens queden els autobusos i ens queda el tramvia. Per tant, doncs, bueno, que es comenci també a estudiar i que puguin també accedir en aquest transport públic que molta gent és el que utilitza de forma diària. També segueixo en la línia una miqueta de que puguin entrar, doncs, els menjadors socials, els centres d'acollida, les persones sense sostre, que molts cops els animals, els gossos, els gats, són l'única família que tenen, són la seva companyia, i resulta que arriben a un menjador social on no poden entrar amb aquests animals. Doncs realment això és un problema i s'ha de canviar i s'ha de permetre que aquestes persones puguin entrar-hi amb ells. És molt interessant aquesta reflexió que has fet, sobretot en el tema de que s'ha aconseguit una gran reivindicació que ha sigut que els animals puguin entrar al metro, però tot i així hi ha una qüestió que preocupa molt els ciutadans. Els gossos i els gats, no ho sé, ho desconec, però els gossos encara tenen vetada l'entrada als autocars i al tramvia. Però tot i així, a tota la xarxa de TMB es fan servir en molts casos gossos vigilants. O sigui, a vegades veiem agents de seguretat d'empreses privades que porten gossos, a vegades amb morrió, i a vegades aquests animals és evident en les condicions en què estan. O sigui, el seu benestar realment es nota que està compromès. Quina proposta faríeu al PACMA al respecte? Perquè aquesta realment és una qüestió molt delicada i que preocupa molt els ciutadans, perquè és molt evident que aquests animals en molts casos estan en molt males condicions. Sí, realment nosaltres rebem moltíssims missatges de ciutadans de Barcelona, inclús d'altres localitats que viatgen a Barcelona diari i es troben amb aquests gossos allà al metro, en aquestes condicions, preocupats que se'ls nota que estan patint cada cop que veuen un gos allà en aquelles condicions. Clar, són animals que no són per estar treballant en un soterrani les 24 hores del dia. Actualment no és necessari tenir animals treballant en aquestes condicions ni fent aquestes tasques. Tenim altres formes de garantir la seguretat a les vies i als espais públics i al metro, no? Per tant, nosaltres ja quan es va fer l'ordenança, la nova ordenança de tinença d'animals de Barcelona, ja ho vam demanar, que no es permetessin l'utilització d'animals per vigilància al metro. Es va fer cas omís de la nostra proposta, però evidentment nosaltres el que volem és acabar amb aquesta pràctica que considerem totalment obsoleta i fora de lloc. Hi ha alguna proposta més que ens vulguis destacar? Mira, una de les coses... Quantes propostes té el programa del PACMA? Uf, moltes. La veritat que ara no et sabia dir el nombre exacte de propostes, però sí que són moltes pàgines. Bueno, gairebé la meitat del programa són propostes en tema d'animals, perquè bueno, doncs som un partit que pensem que hem de treballar tant per les persones com pels animals. Per tant, portem moltes propostes en aquest aspecte, res a veure amb altres formacions polítiques. Llavors, per exemple, una de les propostes que considerem també més importants és la creació d'un registre de maltractadors, al qual puguin tenir accés tant doncs, la Lliga de Protectora dels Animals, que és la de Barcelona, com el CAC, el Centre d'Acollida de Barcelona, la Guàrdia Urbana, tots els cossos policials, inclús els veterinaris, per tal de garantir que qualsevol animal que es doni en adopció o acollida no s'està donant a una persona o bé que està inhabilitada per a la tinença o que està en un procés en què se l'ha acusat de maltractament animal o bé ha estat sancionat d'alguna forma per maltractament animal. Pensem que això és algú molt bàsic, que avui en dia amb les bases de dades és molt fàcil d'implementar, que només cal voluntat política per fer-ho, i, per tant, és una cosa que es podria fer, diguem-ne, de forma ràpida, eficaç i que salvaria moltes vides, perquè ens trobem cada vegada una persona ha tingut un animal, ha estat sancionada, inclús inhabilitada, i llavors torna a tenir un altre animal. I tot és molt lent, no? Llavors, clar, les protectores es troben que, bueno, ells no tenen eines per poder saber això,
i les haurien de tenir, les haurien de tenir. Llavors també en aquest aspecte de l'adopció, sí que estem totalment en contra i a favor de en contra de la compravenda d'animals. Vosaltres suposo que proposeu alguna cosa al respecte a la venda d'animals. Sí, nosaltres estem a favor de la prohibició de la venda d'animals, perquè pensem que no té cap mena de sentit, és a dir, tenim el CAC, la Protectora de Barcelona i moltes altres centres arreu de Catalunya i arreu de l'Estat que estan totalment saturats d'animals, gossos, gats, fures i altres animals. Llavors és superimportant que des de l'Ajuntament es faci una campanya de conscienciació de la importància d'adoptar animals, de prohibir la venda d'animals i de la tinença responsable, que és algo que, bueno, doncs, des de petitons ja els nens s'hauria d'inculcar un programa a les escoles per fomentar el respecte envers els animals. També proposem la creació d'un local al centre de la ciutat que informi a tots els animals que els troben al centre d'acollida. És a dir, per qüestions d'espai no és possible tenir el centre d'acollida d'animals en un lloc proper a la ciutat, per tant hi ha persones grans, persones joves que, bueno, doncs que potser els hi fa una mica de mandra, no? Anar lluny a mirar els animals que hi ha, a través de la web a vegades no s'acaben de refiar, llavors el fet de poder anar a un establiment que estigui al centre de la ciutat i veure la informació de tots aquests animals i a partir d'allà gestionar la seva adopció, que els puguin anar a visitar, que tinguin un primer contacte, no?, amb les persones ja del centre d'acollida, i pensem que això també afavoriria molt les adopcions d'animals que tant s'han de potenciar. Llavors també, bueno, doncs, s'ha aprovat el projecte per construir un nou centre d'acollida d'animals de companyia a Montcada i pensem que una de les coses que ha de tenir aquest nou centre d'acollida és espai no només pels gossos, gats i fures, sinó també per qualsevol altre animal que recolli la ciutat. Perquè recordem que s'ha permès la venda d'animals exòtics als establiments i, bueno, la gran quantitat d'animals exòtics que recullen a Barcelona és molt considerable. Llavors hi ha d'haver un lloc on poder portar aquests animals. I també s'hauria de fer la recollida d'aquests animals exòtics, s'hauria de prioritzar el contracte a una entitat protectora d'animals, no una empresa com s'està fent fins ara. Si és possible, sempre advoquem perquè els temes relacionats amb els animals es concedeixin a una entitat protectora. La passada setmana vam tenir un fet bastant insòlit aquí a la ciutat de Barcelona. Un fet ben estrany, al CAC es van sacrificar 14 gats que eren d'una persona gran que va morir. La notícia, almenys a persones com a mi, m'han caigut com una gerra d'aigua freda, perquè jo tenia entès que aquí a Barcelona el fet de sacrificar animals de companyia ja era història. Ens pots explicar què ha passat i si des del PACMA voleu prendre alguna mobilització, alguna acció al respecte? Doncs mira, la veritat que és una cosa que ha preocupat a molta gent, que hem rebut també una allau de missatges de com pot ser que hagin sacrificat aquests gats. Aquests gats estaven convivint amb una persona, amb una dona gran, que els havia rescatat, en tenia 25 amb ella, i aquesta dona va morir. Va morir, vivia sola, es va morir, va tardar molts dies en què ningú es donés compte de que aquesta persona havia mort. Llavors, malauradament, quan van entrar en aquest domicili, doncs, bueno, els gats portaven molt temps sense menjar, etc. En total es van rescatar 25 gats, em penso. Un d'ells s'havia tirat de dalt a baix, diuen que era per la falta de menjar. Bueno, total, que d'aquests 25 gats que tenia aquesta senyora, el CAC sembla ser que se n'han sacrificat 14. Llavors, clar, sap molt greu pensar que aquests animals, que eren el que més estimava aquesta dona, que just en morir-se ella, els hagin sacrificat. I més, quan hi havia una associació, Barcelona Gat i Gos, que es volia fer càrrec d'ells i es va oferir a fer-se'n càrrec. No? Llavors dius, bueno, a veure, com pot ser que s'hagin sacrificat aquests animals si hi havia una associació que a més se'n volia fer càrrec. Per tant, això a nosaltres realment ens sembla, com tu dius, que no té cap mena de sentit, no? Que això al CAC no pot passar, i nosaltres el que demanem és que hi hagi realment sacrifici zero al CAC de Barcelona. Que si Barcelona vol ser una ciutat amiga dels animals, no pot ser que tinguem animals allà que la que entren siguin sacrificats. És a dir, nosaltres entenem que sacrifiquin un animal en el moment en què ja arriba un nivell de patiment, en què, bueno, pel seu estat a nivell veterinari el més aconsellable és el sacrifici. Però de no ser així, d'haver-hi altres vies de tractament possibles, nosaltres per suposat que no ens sembla bé que els hagin sacrificat.
I què passa quan una persona gran que viu sola té el seu càrrec animals i aquesta persona o bé es mor o bé ha d'anar a un hospital o ha d'anar a viure a una residència perquè ja no es val per si mateixa? Què passa amb els seus animals? Clar, aquí realment és un problema, perquè resulta que hi ha moltes senyores, molts senyors grans que viuen amb els seus gossos, amb els seus gats, que són la seva família, i els familiars decideixen a vegades doncs, que l'han d'ingressar en una residència perquè no es poden fer càrrec d'ells, arriben a la residència i al damunt no els deixen tenir els seus animals amb ells. Però això ha de ser un fet molt traumàtic, no només per l'animal, per la persona també. Clar, i així és. I llavors nosaltres, un dels punts que tenim en el nostre programa electoral és precisament incentivar i permetre que tots aquests centres, residències de gent gran, ja sigui de dia, com d'estades temporals o de llarga estada, que es permeti que els animals puguin accedir a aquests centres amb els seus propietaris, que són la seva família, llavors si els hi treus això, perden molt més, perden amor, companyia, benestar. Està demostrat que el fet de poder tenir animals, de conviure amb ells, aporta molts i molts beneficis per a les persones. Per tant, no entenem com no s'ha fet aquesta reflexió i s'han començat a pensar de quina forma es poden adaptar aquests centres per fer possible la convivència amb aquests animals. I respecte a la ciutat, Barcelona té prou espais dedicats a l'esbarjo de gossos? No, realment no. Sabem que el regidor Jordi Martí va anunciar fa unes setmanes que s'habilitarien nous espais d'esbarjo per a gossos, però és que es tracta d'una qüestió urgent. És a dir, tenim espais a Barcelona pels gossos que són ridículs. Són pipicans, el típic pipicant, que té un espai superlimitat, amb unes condicions que estan plens de puces, que estan bruts, que no hi ha cap mena de tanca protecció, no? Que inclús hi ha animals que s'han escapat. Nosaltres advoquem perquè es creïn noves zones d'esbarjo caní a cada districte de la ciutat de forma urgent, com dic, perquè és algo que els animals bueno, no poden esperar estar un any no? sense aquestes zones, sinó que s'ha de prioritzar començar des de ja a construir aquestes zones i que siguin espais habilitats en suficient dimensió i en suficient nombre, no? que n'hi hagin prous i en previsió futur, perquè resulta que Barcelona és una ciutat que té moltíssims gossos. Per tant, hem de preveure que això anirà cada cop a més i que no fem unes àrees que després se'ns quedin petites, sinó que ja les fem doncs, tenint en compte que tot això anirà creixent. No? Per tant, que també hi hagi el mobiliari ja dissenyat perquè sigui l'adequat, les tanques que també que estiguin amb doble tanca, bueno, tot de coses que, a més, nosaltres proposem que es parli amb els veïns del barri, no? que al final són els usuaris que se'ls escolti en aquestes associacions veïnals, plataformes que s'han creat inclús pel tema dels gossos, no? perquè estan indignats perquè no tenen on portar els seus animals i on poder estar amb ells i deixar-los córrer i pensem que és, bueno, és una de les coses prioritàries que cal a Barcelona i hi ha molts i molts veïns de Barcelona que ho estan reclamant. Hi ha algunes persones que diuen que el PACMA, el Partit Animalista, només es preocupa dels animals. Això és veritat? Doncs realment el PACMA no només és un partit que es preocupi pels animals, sinó que nosaltres sempre expliquem que evidentment també tenim polítiques per les persones, perquè som un partit animalista, però una mica el sentit és que nosaltres creiem que les persones, la raça humana és una raça dins del regne animal, no? per així dir-ho. Per tant, no vol dir que ens preocupem només dels animals, sinó al revés, ens preocupem de tots els animals, dels que són humans i dels que no són humans. I en el nostre programa electoral podreu veure que realment tenim moltes i moltes polítiques també per les persones, no? en molts aspectes. Per exemple, un dels que més ens preocupa és el tema de la vivenda, de que hi hagi gent que està dormint al carrer, que sortim i passes cada dia i a cada banc, cada oficina que veus, hi ha algú dormint allà, als bancs. Això no pot ser, això no pot estar, no pot ser que estigui passant en una ciutat com Barcelona. Ens hem de preocupar d'aquesta gent, hem d'establir tots els mecanismes necessaris per evitar que això segueixi passant. Nosaltres pensem que s'ha de destinar un pressupost més elevat a tot el que és temes de vivenda de protecció oficial, a garantir que aquelles persones més vulnerables no es quedin sense un sostre,
que si cal es construeixin més centres d'acollida a la ciutat i també més pisos de protecció, no? Perquè totes aquestes persones puguin realment tenir un lloc on viure, no només on protegir-se, sinó on viure i desenvolupar-se com a persones, no? No volem que es converteixi en un problema social, sinó volem que es canalitzi i que cada cop es sentin més integrades i ajudades en la mesura que calgui per la societat. També hem vist ara, bueno, ara ja comença a fer calor, no? Però durant tot l'hivern hem estat veient gran quantitat de gent gran, inclús també gent jove, que ha patit pobresa energètica, que han passat fred. Tots sabem el que és passar fred. I no és una cosa que nosaltres puguem tolerar al segle XXI, que hi hagin persones al nostre voltant que estiguin passant fred. Això no es pot tolerar. En aquesta línia s'ha fet la ILP Habitatge, no? Nosaltres ens hi hem adherit com a PACMA i per suposat que estem a favor de que qualsevol ciutadà ha de tenir, se li ha de garantir l'accés bàsic a l'aigua, a la llum i a l'electricitat. Hi ha alguna política social més que vulgueu afegir, donat que ara són més necessàries que mai? Evidentment, nosaltres, com veureu en el programa, tenim moltes polítiques, tant en el tema, per exemple, de l'ocupació. Nosaltres estem a favor de fomentar l'emprenedoria. Pensem que és molt important fomentar... al final és una mica com la cultura de l'emprenedoria, no? Que si bé Barcelona és ja bastant activa, no?, en aquest aspecte, encara ho podria ser més, i des de l'Ajuntament encara es podria fomentar més. Creiem que és important crear centres on es vinculi els estudiants amb la part més industrial i de l'empresa perquè sorgeixin noves iniciatives. També pensem que és molt important donar suport a l'associacionisme comercial i al comerç tradicional que Barcelona doncs, també en té, no? Que és un comerç que ofereix un servei especial, que té un encant especial, que també té molts llocs de treball, que dona ocupació a molts ciutadans. Per tant, també creiem que s'ha de donar més suport al comerç tradicional. I d'altra banda, també pensem que un sector que encara s'hauria d'explotar molt més és el sector de les energies renovables, que per aquí també en temes d'eficiència energètica també es podrien crear moltíssims nous llocs de treball i pensem que una Smart City com és Barcelona tot això hauria d'incorporar molt més, no? I també el tema de la recerca, el desenvolupament, la innovació, són tres pilars bàsics fonamentals perquè l'economia creixi, no com ho ha fet en els últims anys amb el tema de la construcció, que després hem fet una caiguda en picat, sinó de ser algo a futur, no? Tenim moltes universitats amb gent molt, molt, molt preparada, per tant, advoquem per aquest progrés, per aquesta recerca ètica i pensem que Barcelona pot ser pionera en aquest aspecte i que caldria invertir-hi molt més. Moltes gràcies, Patrícia, és un goig sentir-te. Moltes gràcies. I molta sort el dia 24. Moltíssimes gràcies, un plaer com sempre estar amb vosaltres, gràcies per donar-nos veu i bé, farem tot el possible, seguirem treballant pels animals, pel medi ambient i per la justícia social. Gràcies.